Del llibre d'Isaïes. Tots anaven com ovelles disperses, cadascú seguia el seu camí. Però el Senyor ha carregat damunt sell les culpes de tots nosaltres. Quan era maltractat, s'humiliava i no obria la boca. Com els anyells portats a matar o les ovelles mentre les esquilen, ell callava i ni tan sols obria la boca. Una altra vegada, el Fill de Déu cau a terra esgotat. És la potència de la seva feblesa. Cau a terra sota el pes d'una creu sempre massa pesada, en el camí costerut cap al Gòlgota, sol i extenuat pel dolor i la fatiga. Manifesta la tenacitat del seu amor per nosaltres, que som sols argila, pols. Ens mira aixafat pel pes de la nostra freda indiferència. Malgrat la nostra feblesa, ens convida a deixar-nos portar per aquest sentiment d'amor que ens allibera. Nosaltres continuem carregant la creu a l'altre, amb el nostre egoisme, oblidant-nos del pobre, de la persona que està sola, abandonada, necessitada d'ajut. L'amor pot obrar tot el que Jesús ens ha mostrat, amb la completa donació de la seva. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat.